Bona vesprada a tothom. Us donem la benvinguda des del Centre Cultural Castellut a la tercera sessió. No s'ha gravat? Ja no, no torna a començar, que us donem la benvinguda a la tercera sessió de les jornades literàries que hem emprès enguany per a iniciar l'any amb bones lectures. Ens va acompanyar Tani Cucarella en la primera sessió, Raquel Ricart en la segona i avui tenim a Joan Benesiu en la presentació de l'última novel·la que ha escrit, Terminus, a càrrec de l'editorial Periscopi de Barcelona, de la qual ara parlarem. Abans de començar amb el diàleg amb Joan sobre la novel·la i que ens expliqui una miqueta de què va, com està pensada, etc., crec que he de dir dues coses. La primera és, com sempre, fer un agraïment a la papereria Sant Pere, que ens porten els llibres perquè els pugueu comprar i els autors us els puguen signar, si ho desitgeu, i venen a cada sessió, així que moltes gràcies per vindre. I la segona és que, ja que estem parlant de literatura i de llibres i de coses importants, paga la pena fer un recordatori per Joan Antoni, bibliotecari de Castalla, que va faltar fa uns dies i que ha sigut l'ànima de la literatura d'aquest poble durant molts anys i crec que s'ho mereix. Així que, si voleu, li fem un aplaudiment. Bé, i ara passem a Terminus i a la narrativa de Joan Benesiu. Ell és ja un veterà de la literatura en les jornades literàries del centre, perquè és la tercera novel·la seva que presentem ací i amb la qual dialoguem. Ara comentàvem fa un moment que fa 10 anys que va presentar la seva primera obra amb nosaltres ací, que va ser Gegants de gel, el 2015. Jo em pensava que feia menys, però no, en fa 10. I després va vindre Serem Atlàntida, que és del 2019, i ara tenim ací Terminus. Aquestes són les tres novel·les més grans que han passat a les mans de l'editorial Periscopi, però té altres produccions. La primera de totes, que és Intercanvi, que és del 2008, que ja té quasi 2 dècades. Després, més tard, Els passejants de l'illa de Xàtiva. I entremig de Serem Atlàntida i Terminus hi ha una producció que no és ben bé una novel·la, sinó que un assaig literari o un assaig filosòfico-literari sobre la presència de la literatura i del món intel·lectual de la ciutat de Trieste, que si heu llegit Serem Atlàntida, doncs li fa molt bona parella. És com la cara B filosòfica de Serem Atlàntida, és un llibret curtet. És molt interessant i fa unes ganes d'anar a Trieste a viure o a quedar-se allí, que com a mínim, si només per això ja paga la pena. Per tant, Joan, benvingut, perquè el centre és casa teua? Sí, la veritat és que és la tercera vegada que vinc i això puc dir-ho de pocs puestos. Ho puc dir del meu poble i poc més. O sigui que molt agraït perquè se'n recordeu de mi i me torneu a convidar en una novel·la nova i tot això. És bona setmana que estem aquí, continuem aquí en peu i així que siga per molts anys. Sí. Jo abans pensava sobre si les novel·les que tu havies fet en la teva trajectòria fins ara, no? Aquestes 2 dècades que t'han acompanyat en la literatura, pensava si hi havia un fil conductor o si hi havia alguna idea que la relligara o algun aspecte que fera un poquet de síntesi i no ho sé, no ho tinc clar. Això tu ara ens ho expliques, perquè inicialment pensava que pot ser la reflexió sobre l'espai, sobre les fronteres, sobre el límit, sobre el fet d'habitar, podia ser una de les tendències que acompanyava o que connectava totes les novel·les. Després també he pensat que potser també era la preocupació sobre l'esdevenir del temps històric. Són 2 grans temàtiques, 2 grans eixos macro generals, macro importants, però que crec que han marcat molt el pensament d'Occident, com a mínim en el segle XX. I em feia la sensació que potser aquestes 2 arestes eren les que acompanyaven les teues obres, però després crec que hi ha un tercer aspecte que marca la narrativa de Benesiu, i és que des de, no sé si
des de Beneixama, des d'Alacant, des de València, la seva narrativa ha sigut capaç de transportar la literatura catalana a escenaris diversos. Quan dic escenaris diversos vull dir que un regionalisme mal entès en el qual ha viscut la literatura catalana i en el qual en certa manera viu des de fa molt de temps s'ha superat en les teves novel·les i ens has portat, ens has traslladat a Ushuaia, a l'Argentina, hem passat per Croàcia, pels Balcans, per la guerra, hem passat per Trieste amb el contacte amb els italians i ara anem a pegar a la frontera oriental d'Europa amb Hongria i després viatgem per Viena i per París, no? I crec que, no sé quina crítica era, ara no recordo qui era, deia que era una narrativa de un valencianisme centreeuropeu o una cosa així, no? Per tant, jo crec que això també és una dels altres gèrmens que hi ha un poc darrere de la teua narrativa. Tu creus que hi ha algun fil conductor o alguna idea motriu que et preocupi a l'hora de construir el teu univers, no només en termes, sinó a nivell general? Sí, a veure, les coses que has dit estan en les meves novel·les, jo les reconec, no t'escolte i veig això en els textos. I és veritat, a mi me preocupa l'esdevenir de la història, me preocupa la identitat, me preocupa la frontera, me preocupa també la dignitat de les persones que perden, i crec que en els llibres també hi ha un tractar amb una certa delicadesa aquelles persones que han caigut de l'altre costat de la història per motius que siguen, per motius polítics, per motius personals, per motius històrics, no sé. I després hi ha una altra qüestió, tu has parlat dels escenaris, que evidentment són escenaris de fora d'ací, en general apareixen pocs escenaris d'aquí, tot i que en aquest llibre sí que hi ha un poc més de presència d'Alacant i de València també, d'altres llocs, però a mi el que crec que resulta un fil conductor de les novel·les és la pròpia forma de narrar. Al final, jo quan escric des de influït, sense dubte, per els llibres i per la literatura que he llegit i que més m'ha plagut. I aquesta literatura té una relació directa amb Centreeuropa. No és que no ho faig a propòsit, diguem-ho així, és simplement que nosaltres, quan una persona escriu, sempre escriu des de la perspectiva del lector, és a dir, no hi ha cap escriptor que no siga un lector. I si és així, no sé com quedarà la cosa. Els escriptors han de ser lectors, si no és... I, clar, al final les coses que lleges són les coses que d'alguna forma te van marcant un camí i que van fent que la teua obra no sigui més que un calidoscopi de tots aquells fragments que tu has anat recopilant, de vegades per atzar, de vegades amb una intenció, i crec que això és el que em marca un poc la forma en què jo escric. Com que jo escric així, sense una planificació molt gran, quan em trobo en el llibre, em trobo desenvolupant una cosa que està dins, i que s'ha anat acumulant com una espècie de capa, com una lasanya. Una capa davant d'una altra capa, davant d'una altra capa, i que no pots treure una sense que les altres se toquen un poquet. És un poc la meva forma de portar l'escriptura. I clar, el fet que no tinga un pla totalment determinat quan escric em fa que la meva escriptura se parega un poc al llançar-te al riu i deixar-te baixar per un riu, de vegades més ràpid, però generalment lent. I aleshores, així és com va. Diríem que el que m'ha passat a mi quan escric és que aquesta qüestió que tu has comentat a mi no m'ha preocupat en absolut, ni per a fugir d'ella ni per a anar a ella. No m'he plantejat la literatura feta des d'un lloc en concret. M'he plantejat la literatura com un exercici que té a veure amb l'ésser humà i amb l'existència de l'ésser humà. I aleshores el resultat és això. He descomptat, jo no pretenc que sigui ni millor ni pitjor que una altra cosa, però és el que m'ha eixit a mi, tampoc no pot fer mil coses, crec.
potser, saps? Més o menys així, però la lectura que tu fas me pareix que és l'adequada en la temàtica, sí. En relació a això últim que deies, de la novel·la com una mena de lasanya, no? Jo també ho pensava en relació com està escrita l'obra, no? Ara ens explicarà una miqueta de què va, per fer-nos una idea, no? I entendre un poquet què passa a Hongria en la novel·la, què li passa a Teresa, que és la protagonista. Però pel que fa a la construcció de l'obra, jo crec que és important que tinguem present, o no sé, a mi m'ha fet la sensació que la novel·la és una mena de collage. Collage en el sentit, un pastitx, no? En què hi ha narrativa, hi ha assaig i hi ha també certa càrrega d'enciclopedisme o d'un bagatge cultural i literari que és el teu fonament lector, no? Que encaixen com peces bastant perfectes dins de l'estructura narrativa de l'obra, no? Igual que també les llengües, perquè clar, tu escrius en català, però és antropònims i topònims, en aquest cas, per exemple, molts estan en hongarès, i per als que no tenim ni idea d'hongarès, jo a mi al principi em costava un poquet, perquè no sabia qui era qui, ni què era què, ni on estaven les coses, però vaja, que m'ha fet la sensació que funciona un poquet amb això, de collage i també de collage de personatges, perquè dins de la novel·la tu fas circular trajectòries o biografies de personatges reals, de personatges històrics, i d'altres que entenc que també són inventats, no? Que són fruit de la creació, encara que estan connectats amb esdeveniments reals, i també conviuen diverses tradicions intel·lectuals. Una pot ser, no sé, d'origen més meridional, mediterrani, i amb el centreeuropeu, també amb el que hi havia o hi ha a l'altre costat del teló d'acer, no? És una mena de pastitx en què hi ha això, barreja de gèneres d'escriptura, de tipus, de personatges, de tradicions intel·lectuals, un poquet també de llengües. És com un gran quadre compost de petites tessel·les i crec que això dona una bona imatge del que en realitat també és el vell continent, no? Perquè el llibre, en aquest sentit, el que volia fer remarcar és que crec que té una virtut, i és que aquesta idea de collage representa molt bé la metàfora del que és el vell continent. No sé si això ho has fet a cosa feta o no, o ha passat per accident, o és potser també una tendència de la literatura del segle XXI, perquè passa en altres casos també, no? Sí, jo crec que té relació amb les dues coses. És a dir, evidentment la literatura que es fa avui és una literatura polièdrica. Per descomptat que se pot fer una literatura del segle XIX i està en el segle XXI, i de fet funciona a nivell de vendes, no? Però a mi m'interessa situar-me en el moment en el que visc, no? I aleshores què anem a fer? Si la vida no l'entenem ni de broma, ni en la reflexió més profunda som capaços de comprendre la situació política, hi ha coses que se'ns escapen, com no va escapar, per a mi la manera en què la novel·la reflecteix l'estat existencial en el que es trobem nosaltres ara, nosaltres vull dir els europeus ara, és justament una dificultat de comprensió. Aleshores, per a mi la novel·la, voluntàriament jo vull que sigui un reflex d'això, no és una desorientació absoluta. De fet, el lector sap més o menys per on va, però sap més o menys per on va. No està xafant terra tot el temps. Hi ha moments en què perd, no? Quasi com quan estàs entrant al mar, no? I de pronto les ones se pugen i dius, ostres, ara no fas peu, ara sí fas peu. Un poc això és el que buscava jo ahir en la novel·la, i això passa per un continent tan complex com el nostre, no? Aquí estem lluny d'una frontera real, si no comptes, diríem, amb la frontera amb el món castellà, que està aquí prop, però si penses en el món europeu, tots ho sabem, en Centreeuropa un viatge de 2 hores significa canviar de país i de fet la tradició europea què ha fet? Canviar de país sense ningú problema. És a dir, la gent s'ha manejat per Europa, no han tingut ningú problema en les llengües, vull dir, evidentment no tot el món parlava tot, però els hongaresos han anat a Alemanya, els alemans han anat a Itàlia, els italians han anat a França, els francesos han anat a on siga, no?
i s'han manejat i les llengües han conviscut d'esta manera, pues, comprenen coses, altres no, i per a mi això és una forma natural d'entendre el que realment ocorre en Europa. I passa molt bé ara per a moltes persones, per exemple, que van a estudiar en una beca Erasmus a Zagreb, per exemple, o a Leipzig, o totes les persones que són els joves que van a estudiar fora, aprofiten aquest any per a viatjar el màxim possible i de pronto diuen als seus pares no, és que me'n vaig a Polònia. Però com que a Polònia? No, sí, però si estàs en Hongria, doncs no passa res, estic en Hongria i demà estic en Polònia. Però és que de Polònia me'n vaig a Alemanya perquè he trobat un bitllet barat, què tal, i d'Alemanya vaig a Itàlia i probablement la generació més gran diu quin estrès, no? I és així, no passa res. I això a mi m'agrada reflectir-ho en la novel·la, no? És a dir, que tu estigues llegint i de pronto te trobes en un poble hongarès que evidentment no saps pronunciar, jo tampoc, i dius, te pots preguntar si existís, si no existís, què passa? A mi m'agrada tastar l'Europa d'aquesta forma i m'agrada tastar l'Europa de l'Est, que en un moment no l'has comentat, no? Per què? Perquè jo crec que la forma de definir Europa, nosaltres que som europeus occidentals, té una relació directa amb què pensem de l'Europa oriental. Durant la gent de la meva generació hem crescut en una Europa de l'Est que estava amagada darrere d'aquest teló d'acer, no? I uno, no sé, pensava en aquesta Europa com una Europa absolutament llunyana. I no ho era. O sigui, no sé, per exemple, Zagreb era una capital centreeuropea, però nosaltres la veiem com una capital de Iugoslàvia, no? O una ciutat de Iugoslàvia que era el comunisme, igual que Budapest. Budapest, jo quan era xaval, Budapest per a mi era comunisme. O sigui, no, per a mi no era l'imperi austrohongarès, per a mi era comunisme. Per què? Perquè jo vaig créixer així. I aleshores no vaig tenir l'oportunitat de poder viatjar allí en aquest moment, però per a mi era una distància molt gran. O sigui, quan pensava en Budapest pensava en Moscou. I és així, no pensava... Clar, però ideològicament estava a prop. I aleshores no feia la connexió Budapest-Viena, jo feia la connexió Budapest-Moscou. I, clar, quan això va caure i es va acabar, i aleshores els països per a mi tenen una llum i una interrogació i també un algo de lo que podria acabar sent d'Europa. Per això m'interessa l'est i per això m'interessava Hongria concretament, per la situació que viu el país, que és el laboratori. Nosaltres ens vam veure aquí per primera vegada fa 10 anys i en aquest moment ja estava Víctor Orbán en el poder i porta més d'una dècada fent que Europa se vagi acostant a les tesis de la ultradreta i de fet ara estem aquí. Sí, Polònia, Àustria... Estem en aquesta circumstància i tot anar esdevenint cava el que Víctor Orbán proposava, és a dir, la immigració, pensar en una Europa blanca, catòlica, una idea d'Europa tremenda, ¿no? Entonces a mí me apetía passejar un poc per Hongria i veure un poc d'aquest escenari sense que la novel·la sigui una novel·la austrohongaresa, té una melodia, hongaresa, té una melodia. Seria un passat. Pues això, que té una música hongaresa, però la història no va d'altra cosa, no? Sí, la història podria ser Hongria, però també podria ser Polònia, per exemple. Podria funcionar a Polònia, podria funcionar a qualsevol altre país postsoviètic en l'òrbita de la URSS d'aquell moment, no? Aquesta idea del mestissatge, que ho explicava fa un moment, del mestissatge europeu, s'encarna o jo crec que pren forma molt concreta en els personatges que van transitant la novel·la. No sé si tant en el cas de Teresa, que com us deia és la protagonista, perquè ella és una professora de l'Escola d'Arquitectura del Politècnic de València, és arquitecta professional però també és profe d'arquitectura, i hi ha una sèrie de personatges que giren al voltant d'ella i que van creuant-se en la seva trajectòria i molts dels quals sí que fan justament això d'encarnar aquesta idea de mestissatge o de diversitat o de diàleg transcultural que es dona en el continent europeu de sempre i que en aquestes latituds més meridionals crec que encara no estem acostumats, per desgràcia, i crec que això és també un punt de contrast
que es veu bé en la novel·la, no? Hi ha una sèrie de personatges, com us deia, d'una banda Teresa, d'una altra banda està Carles Miquel, que és l'alumne d'ella, que està fent una tesi doctoral sobre unes qüestions de les quals ara parlarem, però després hi ha uns altres personatges que són la mostra exacta d'aquesta concepció d'Europa. No sé, hi ha un personatge, per exemple, que li diuen Etienne, que passeja per Hongria buscant els seus orígens, que naixen en Hongria, passen per França, tenen una espècie d'història violenta, passen per Ucraïna i torna a Pest, a una de les zones que passa una part de la novel·la. Després està un senyor que li diuen Miklos. Miklos. Com es pronuncia? Miklos. Que també és un bon exemple de la història danyada d'Hongria a través d'un fet que passa en la novel·la, o per exemple una arquitecta amiga de l'arquitecta protagonista que també representa això, no? Tu com has anat construint els personatges? Com ens explicaries l'argument a partir dels personatges? És a dir, a partir de Teresa, com es desplega l'argument de la novel·la? Sí, diguem que la novel·la per a mi parteix un poc de la preocupació al voltant de la idea de fracàs, diguem-ho així. I aleshores Teresa, que és la personatge central de la novel·la, és una professora, com has dit tu, d'arquitectura, i se li presenta una situació particular, diguem, té un alumne que és el seu alumne més brillant, l'alumne que ha destacat més, que ella considera que pot ser com el seu deixeble, i ella ja està, diríem, no concretem l'edat, però està més prou de la jubilació que no del començament, si podríem dir-ho així. I aquest alumne és un alumne que està a punt de lliurar la tesi doctoral, és a dir, ja l'ha feta i li falta presentar-la, i aleshores desapareix. Aquesta idea de la desaparició és una idea que recorre per la literatura que a mi m'agrada també, de pronto la gent que deixa d'estar on està. I, com és lògic, ella com a professora es preocupa per el seu alumne, no té una relació tan íntima amb ell, aleshores tracta de localitzar-lo però no ho aconsegueix. Tot això diem és l'inici de la novel·la. I a partir del buit que deixa aquest alumne, ella va intentar trobar alguna pista, però sense voler obsessionar-se per aquesta búsqueda. Per tant, la novel·la no se pareix a una novel·la policíaca on tu busques un desaparegut. Simplement hi ha el buit i l'absència que forma com un forat en mitjà de la novel·la i tot va circulant al voltant d'aquest buit que crea, jo crec que, o almenys jo pretenia que creara una situació existencial peculiar en la protagonista. I en aquest sentit, tot el que ocorre en la novel·la i tots els personatges que circulen per la novel·la havien de tindre per a mi una relació amb la idea de fracàs. O bé des del punt de vista vital, o bé des del punt de vista de la conclusió d'un treball, des del punt de vista que vulguem mirar, però tots ells tenen un punt de veure com el seu projecte no acaba de construir-se. I això no ens impedeix continuar vivint, és a dir, la vida continua, per més que de tant en tant tenim entrebancs que poden ser molt importants en la nostra existència. Aleshores, això seria un poc el fil conductor de la novel·la. Els personatges se van encontrant, és a dir, les coses avancen. La novel·la, a mi m'agrada, els que m'heu llegit, sense dubte ja ho sabreu, no esperem una novel·la segurament de grans sustos, no? Però, pretén que la història se deixi conduir i que el lector acabe gaudint d'alguna forma d'aquest ambient inquiet, a vegades, incòmode, a vegades. Crec que l'art necessita comptar un poc amb la incomoditat de l'espectador. És veritat que podem pensar en un art acomodatici que te permeta entretindre i punt, i ja està. A mi crec que això no és el que m'agrada. Aleshores, la meva història fa que el lector estiga en alguns moments, sense dubte, un poquet incòmode. I no ho dic això
per a tirar-me pedres contra la nova teulada. Diguéssim que per a mi la literatura és així, és a dir, ha de comptar un poc amb aquesta complicitat del lector que vulgui explorar un poc aquest territori de l'inconegut i de la terra que es mou, això, sí. No sé, aquesta és un poc la idea, no, en general, que volia plantejar amb aquests personatges. Sí. De fet, la idea del fracàs que acompanya els personatges, no? Perquè a Teresa, diguem que la vida no li va malament, però ha tingut algun problema, no? que fa que la seva escala d'èxit social no estigui a la part més alta, podríem dir, el treball de Carles Miquel i d'altres aspectes, però a mi també m'ha fet la sensació que hi ha una altra idea que recorre la novel·la, no sé si tu estàs d'acord, que és la de, no sé si s'hauria dit, la de la nostàlgia o la de l'ombra del record que acompanya constantment els personatges, però també en general, no, el que tu deies, també l'aroma de la novel·la, no? Hi ha una presència del record com a motor de reflexió del passat i com a qüestionament del present. A nivell general, però en el cas també dels personatges concrets, perquè a Teresa l'acompanya un record, no? I també l'acompanya un anhel, que és el de trobar el seu alumne. Per exemple, en el cas de Tien, el personatge francès que us deia, també l'acompanya el record d'un record no viscut per ell, no? D'una memòria, diguem, com diuen això, intergeneracional, no? Una memòria heretada dels seus iaios que l'acompanya fins al punt de condicionar-li la vida, no? Materialment. I després també, no? Miklós, que és el personatge que apareix també a l'inici de la novel·la, també és un personatge que s'ha marcat per un record perdut, un record més material, més físic, com és la casa dels iaios, no? Però tots tenen una ombra d'un record que no sé si els distorsiona, els ajuda, però sempre està allà. Sí, és fonamental la qüestió de la memòria i què fem amb ella, no? I, és a dir, jo no puc imaginar-me un món sense memòria, no vull, jo vull saber on vinc, qui són els meus avantpassats, quin és el meu lloc en el món, vull saber-ho, però al mateix temps he de dir que la nostàlgia me pareix un sentiment perillós, no? I a més, si vos fixeu i aneu per les llibreries, trobareu que en aquests últims anys no para d'haver llibres sobre la nostàlgia. És a dir, és un tema que interessa aquí. I per què interessa tant la nostàlgia? Ens hem de preguntar. Doncs ens interessa molt la nostàlgia tant com ens fa por el futur. Jo crec que està directament relacionat. La pèrdua de perspectiva de futur fa que nosaltres mirem enrere i pensem en el dolor de lo perdut, no? Que és el que vol dir la paraula, no? El dolor per allò que era nostre i que ja no està. Aleshores, els personatges de les meves novel·les tenen un punt d'aquest dolor, però al mateix temps han de construir cap al futur i han de mirar cap al futur. Per això no se recreen amb el dolor de les coses. Construeixen. Per exemple, Etienne i Teresa arriben a construir alguna cosa. Esta sensació de que la vida continua per a mi és molt important. És a dir, no vull ser aliè a aquesta sensació de la importància que li donem en aquests moments que vivim a la nostàlgia, però m'agrada pensar-la i m'agrada pensar per què tenim tanta devoció per el passat. I, per exemple, això passa en la homilia de Víctor Orbán. És a dir, aquesta sensació de que el passat és el que ens ha de donar el present, no? I aleshores volem tornar a aquesta Hongria forta, gran, en fronteres més amples. De moment no estan plantejant el poder arribar a tindre les fronteres més amples, però està en la seva mirada, està el saber que el seu país era una altra cosa en altre temps, no? Ho veiem aquí quan l'ultradreta pensa en el passat i pensa... A mi una de les coses que més me sobta, i ara és un parèntesi aquí de la literatura, o sigui, quan jo vivia els meus anys d'institut, aleshores escoltava parlar de Franco, no? Franco acabava de morir, com aquell que dic, no? Feia uns anys, una dècada. Però jo no me podia imaginar que 40 anys després d'això continuàrem escoltant en l'institut als xavals parlar de Franco. O sigui, què és això?
Què vol dir això? Quina classe de... No puc entendre-ho. O sigui, només puc entendre-ho si és que nosaltres continuem pensant en un passat al que d'alguna manera una part de la societat voldria tornar. I això també és nostàlgia. És veritat que la nostàlgia pareix un sentiment envellidor, no? I calmat, però té un perill, té aquest perill. I jo, quan escolto això, quedo totalment perplex i pense, menys mal que Franco no va despertar-se. Sincerament. No, és veritat, no? Perquè la nostàlgia funciona un poc, és un efecte, doncs això, un poc trampós, perquè té aparença de ser un efecte noble, de l'ésser, no? Introspectiu, però en realitat també fa de tant en tant la sensació que és un efecte perillós perquè impossibilita la capacitat d'imaginar futurs. Clar. I en aquest sentit, per exemple, passa un poc, o sigui, l'esquerra també mira aquesta part de la nostàlgia, no sé, i aleshores això és una cosa que a mi me preocupa, però bueno, no voldria derivar la conversa literària en una conversa política, ja tenim prou en els telediaris. Mira, per fer-nos una idea, no?, de la hibridació de gèneres que conviuen dins de la novel·la, no?, entre la narració i l'assaig. Per exemple, us hem dit un trosset que va al fil d'això que estàvem comentant. No sé quin capítol és, això ja ho busco vosaltres quan us en llegiu. Però justament Etienne, el personatge aquest jove, està parlant, no? I diu, per què treure de l'oblit les coses en un món que no té un altre destí que la desaparició? Un món en el qual no veiem la possibilitat de construir res perquè no hi ha temps. I diu, el passat és una forma de ser. Restaurar la memòria dels justos és l'única cosa que se m'ocorre perquè no ens desaparega també tota esperança de vida. Això forma part de la meva particular sessió de cures en el capítol de Medicina Preventiva. Ell és estudiant de Medicina, no? Llavors entén el passat com aquesta intenció restauradora. Llavors, jo crec que aquesta idea, Etienne potser és el personatge que em batega amb més força, aquesta pervivència, després d'un passat horrorós en la seva família. Sí, diguem que ell vol mirar a la cara d'aquest passat, no? O sigui, pensa que veus allí, no entén el futur ni el present sense... S'ha de mirar el passat, no? Per a mi la nostra relació amb la història i amb la memòria té que ser una relació de tensió, no? Sempre pense un poc en una corda que tu tires arrere, no?, per a que estigui activada i agafada a alguna cosa que té que veure amb la teva memòria i que no se'n va al segle XIII, si no fastidiem. Però després has de continuar llançant aquesta corda cap al futur, no? I és de la tensió que queda amarrada fins al present que les coses cobren sentit. És a dir, no voldria que se confonguérem aquí en que jo pense en una espècie de passat mitològic que té que veure amb la construcció de les nacions i coses així, saps? El que hagi passat en el segle XVII crec que ja no té una influència definitòria en el futur, però el que li ha passat a la meva abuela sí, saps? Encara que m'abuela no viu, però jo vull saber el que li va passar a ella perquè vas parlar moltes voltes d'ella i aleshores només aliena, la seva circumstància només aliena i necessites mirar-la també a ella a la cara per poder continuar jo projectant cap davant, però no fins al segle XVII, per dir-ho així. En aquest sentit, el llibre, tu has apuntat a dins, no? Té, crec, una diferència una miqueta més substancial respecte de Serena Atlàntida i respecte de Gegants de Gel, i és que potser la subjectivitat de la veu narrativa es veu una miqueta més i es veu en relació a algunes idees sobre els orígens. Tu parles, per exemple, de la ciutat d'Alacant com una mena d'escenari a l'inici de la novel·la. Després parles també de la ciutat de València, del que han patit les dues ciutats i dels processos de desidentificació que han patit les dues ciutats i que hem patit en general com a país i com a societat. Des de quin punt de vista tu enfoques aquesta vivència de la desidentificació o de la pèrdua d'identitat? Parla especialment de la ciutat d'Alacant, no? Perquè crec que és un cas pot ser més sagnant i pot ser més agressiu que el que hagi viscut València, ciutat, sense desmereixer les barbaritats que han passat a València. Bueno, el cas d'Alacant és un cas molt particular que jo conec molt bé perquè he
falsificat la meva biografia durant uns quants anys i al final m'he enfrontat a la veritat, i és que jo vaig néixer allí i vaig viure allí un temps. Per tant, quan vosaltres veieu que jo soc un autor de Benissama, però això és parcialment de més. En realitat, soc un autor d'Alacant. I tota la meva relació amb la ciutat és una relació d'amor i d'odi. Com tots els que transiten per allí, no? Bueno, en realitat, fa molt de temps. Vaig viure allí els primers anys de la meva vida, no? Però una part important de la meva família continua vivint allí i vaig amb freqüència. I bueno, pues sí, és una ciutat que ha esborrat absolutament el rastre de la seva memòria. I bueno, això és una cosa que sempre m'ha resultat molt colpidora, no? Donat que a mi m'interessa la memòria, com a mínim m'interessa deixar constància d'això. Però deixar constància d'això en un context europeu, diguem. És a dir, no és sols així que ha passat això. Passa en més llocs, no? O sigui, la frontera se mou aquí i allà, les identitats se veuen malmeses i és així com hem viscut els europeus, cada un en les seves circumstàncies específiques. Així que parlar de Trieste, no en este llibre, sinó en el llibre anterior, o parlar de Hongria en este cas, o parlar del centre d'Europa, pues, ho faig en aquest context en el que jo emmarco aquesta situació que ha viscut la ciutat d'Alacant, no? I és així com voldria que s'entenguera. Però sí, per a mi és dolorós veure determinades coses. No sé. Hi ha la metàfora de la casa Alberola, no? Per a mi és la metàfora que funciona molt bé per a definir Alacant. Si coneixeu la casa Alberola, que és un lloc molt conegut del passeig de Canalejas, no? En Alacant, sabeu que és una casa mitgesa bé, no és que sigui preciosa, però bueno, una arquitectura molt digna i molt xula que podria haver-se conservat i en algun moment se decideix vendre una part i en meitat de la casa se talla, no? Així, i se construeix un edifici modern dels anys 70 que puja a moltes més altures que la casa. Aleshores, diríem, si passes per la vorera no ho veus, però si te'n vens enfront, tu veus la casa perfectament harmoniosa i en meitat una plantificació totalment estranya, no? Bueno, doncs això és així. De pront això és, no? En una ciutat més o menys així, doncs ha començat a créixer una altra cosa que és més alta i més poderosa. I bueno, doncs en això estem. A mi m'agrada parlar-ho i de fet estic content que m'ha costat que aparegués això en una novel·la, però bueno, d'alguna manera estava en la meva ment i sabia que tard o d'hora passaria per Alacant a explicar algunes de les coses d'allí, i això que és un tema secundari en la novel·la, però bueno, està i apareix ahí en algun capítol i també algunes coses de València, però sí, de València més pensant en el present, i d'Alacant pensant un poc més en el passat, sí. Sí, potser això és un poc el que em passa a mi, que he viscut Alacant en el passat i en el present vist més València, no sé, potser. Bueno, els processos, jo crec que les dues ciutats han sigut una miqueta diferents, perquè potser el procés d'autodestrucció de la ciutat d'Alacant va començar un poc abans que la ciutat de València, perquè els anys 60 Alacant van ser molt agressius, urbanísticament parlant, i això deixa unes conseqüències que sí que fa que una ciutat tan meridional, no? Que es podria explicar molt bé com allà Antonio Gramsci explicant la qüestió meridional, de totes les latituds del sud calorós d'Europa, connecta molt bé amb la idea de desintegració, segons com es mire, no? de tot el continent europeu i deixar tendència que hi ha en el llibre i que el relliga tot i que el connecta tot, a banda de la del fracàs, és la de la desmembració, la de l'atomització d'un conjunt de països, un conjunt d'identitats nacionals, un conjunt de cultures i de llengües que fa que ara siga difícil de llegir el present. Jo no sé si... Quina és la intenció de concebre Europa? Tu des d'aquest punt de vista, com conceps Europa? No des del punt de vista polític, eh? Ja. A veure, per a mi Europa és un lloc ple de complexitat en el qual hem de disfrutar de la cultura. O sigui, aquesta complexitat dona al mateix temps una cultura riquíssima i que no disfrutem els viatges
per qualsevol ciutat europea. No me direu si pots fer així de just tancats i posar un dit en el mapa d'Itàlia, per exemple, i allà on poses el dit, segur que és bonic i segur que ho disfrutes, no?, quan vas. Aleshores, no sé, jo crec que Europa té aquesta circumstància tan complexa, així d'un passat molt dolorós i s'enfronta a un futur incert, no? Però, me pareix a mi que paga molt la pena que continuem nosaltres lluitant per aquesta idea, no? I caram, aquí també han eixit coses molt xules, però han eixit coses molt xules també, no? I si no, penseu en tota la sèrie de declaracions dels drets del ciutadà, de la dona, tota l'herència de la il·lustració, del respecte dels drets humans, o sigui, moltes de les idees humanístiques han eixit aquí, no? I que jo crec que no podem renunciar un poc a aquesta visió humanística de les coses i de poder continuar gaudint un poc de la diversitat que hi ha entre nosaltres, no? A mi res no m'agrada més que poder gaudir d'aquesta diversitat i d'alguna manera les meves novel·les són m'eix ara una paraula molt cursi, però m'eix així són un càntic això, saps? O sigui, una manera de tratar d'admirar aquesta capacitat que hem tingut de patir, però també de gaudir de moltes coses, no? I de poder moure's per el continent d'una manera lliure com estem fent ara, sense ningú problema, no sé. Jo què sé, és una pregunta molt difícil. Sí, una pregunta molt difícil, però va al fil d'una altra qüestió que també apareix en l'obra, però pot ser una miqueta més superficialment, i és, en certa manera, la presència, no sé si diria del turisme, però de la tendència a visitar les restes, de visitar les ruïnes, la tendència que en certa manera tenim tots quan fem el turista, d'anar a admirar les restes de la desgràcia de l'altre, no? I això, aquesta idea acompanyada amb una hiperconnexió en el continent europeu, la possibilitat que tots puguem fer de turista, no creus que en certa manera ha pervertit un poc aquesta idea del respecte, del coneixement, de l'accés a tot el fons intel·lectual europeu i ens hem convertit en una mena de parc d'atraccions? Sense dubte, no? Però això va en la condició pròpia de l'ésser humà actual, no? Primer hem viscut les ruïnes de forma estètica, no? Però clar, ara hem superat això, perquè ja les fotos ja les hem fet totes, i aleshores comencem a fotografiar coses banals, no? Això me passava pensant en les fotos que estan en els camps de concentració, d'extermini, de concentració. Per exemple, en Auschwitz, quan la gent va a fer-se fotos, o en els monuments per la memòria, el monument per la memòria dels jueus en Berlín, que és aquest monument de columnes que fa que l'individu desaparega caminant perquè va baixant i baixant. Està ple de fotos de jo què sé, de gent ahí fent-se selfies i no sé, tot això és impossible que no te moga un poc a què sé, no? I hi ha un fum de fotos, en Auschwitz encara és pitjor, no? Però, o sigui, clar que sí, la banalitat augmenta en el moment en què disparem milers de fotos per segon cada dia, doncs clar, era normal que hi hagués fotos de coses així i també el turisme s'expandís d'una manera bestial. No sé, a mi realment és una cosa, o sigui, tenim tota la sensació que les coses no sé, com si les coses anaven mal en el món, però caram, mai havien hagut tants turistes com ara. Si en els anys 70 haurem dit, no, que tot el món pugui viatjar, haurem dit, estupendo. O sigui, ens queixem per la falta de respecte i la bestialitat i que tot el món va als mateixos puestos, però en realitat és un símptoma de que podem fer-ho, no? I no està mal, la cosa és que se pugui repartir millor i que no tingueres turistes al costat de gent que s'ofega, no? Per exemple, en una platja, quan hi ha gent allà prenent un gin tònic i al costat arriba una patera i la gent se mor ahí i tu dius, què faig, l'ajuda o no l'ajuda? O m'acaba el gin tònic. És tremendo això, no sé, Clar, el conec d'algo no, i les fotografies són molt bèsties d'això. No sé, totes aquestes coses a mi me colpixen. Diguem, a voltes uno escriu també per imatges poderoses, no? I aquestes imatges poderoses, aquests
coses que te peguen en la cara, a voltes pues, van al llibre. No sé, i a mi me va pegar en la cara por determinades, o pensar en determinades coses, o gent pagant, per exemple, per fer turisme en una guerra, no? Coses així. No sé, és bàrbaro. Sí, és tremendo. En relació a la qüestió de les ruïnes o de l'observació de les restes de les civilitzacions o de les societats, no sé si en això està emparentat un dels temes o un dels fils que també entrellaça tota la novel·la, que és la presència de l'arquitectura. Perquè us dèiem a l'inici que Teresa és professora d'arquitectura i és arquitecta, però després hi ha també una altra sèrie d'aspectes que apareixen relacionats amb el món de l'arquitectura. Un és un projecte fallit al qual li va fer ullets el feixisme dels anys 30, especialment l'italià, no? Això m'has dit com es pronuncia? Atlantropa. Atlantropa, sí que es pronuncia així. Atlantropa és un projecte que era... necessito que us expliqui de què va, perquè és una cosa bastant marciana. Però sí que té connexió amb altres projectes. No sé si has llegit una novel·la que es diu Després venen els anys, en què s'explica el cas de Fertília, que són les terres dessecades en l'illa de Sardenya per a fer ciutats feixistes a imatge i semblança de Mussolini i de tots els seus... No sé, m'ha fet connectar un poc amb aquestes idees. He llegit aquesta novel·la fa molts anys, Maria Font. Sí. No sé, m'ha fet pensar en això, però vaja, que el tema de l'arquitectura i de la disciplina arquitectònica com a capacitat de construcció davant d'un món en devastació o d'un continent en certa devastació com és el continent europeu, crec que també acompanya tota la novel·la. Hi ha diversos projectes arquitectònics que esgriten l'argument. Un és el d'Atlantropa, que és el projecte al qual dedica la tesi el doctorand desaparegut. Després també està la idea de la casa, perquè la casa de Teresa és una casa que al final també se li fa complexa, se li gira en contra, perquè els principis arquitectònics que l'havien guiada no funcionen i llavors això s'ha convertit en una mena de petit desastre. Després està la casa de Esther, jo li dic Esther, no sé com es diu, senyora Romeria, que té una casa molt xula, que jo li dic Esther. I també, la casa també és un punt neuràlgic de tota aquesta confluència del pes de la història. Després està també el museu que les dues arquitectes fan, que també és una resignificació de la història. Com és que has pegat en l'arquitectura, en aquesta disciplina, com a força motriu? A veure, jo tenia un interès per l'arquitectura, però no havia llegit res sobre arquitectura. Poques coses. Sempre m'havia cridat l'atenció els filòsofs que havien parlat d'arquitectura, per exemple Heidegger o per exemple Hegel, Wittgenstein que havia dissenyat una casa. Aquestes coses m'havien interessat. Per què? Perquè el concepte d'habitar, que has comentat, l'has nomenat tu al començament de la intervenció, és un concepte que m'agrada pensar-lo. No m'ha paregut si els paisatges afecten el nostre estat moral. Portem ara una setmana en pluja, això afecta la nostra forma de viure. La casa que habites és evident que ha d'afectar també el teu estat anímic, el teu estat de mirar el món o de construir-te com a persona. Aleshores jo volia llegir un poc més al voltant d'aquesta cosa que va entre la filosofia i l'arquitectura. Per tant, aleshores endavant, i després poder treure-li profit d'això pel que fa a la novel·la. Per això el fet de plantejar aquest pas per algunes qüestions sobre l'arquitectura, però el detonant ve quan jo em trobo amb el projecte de l'Atlantropa, perquè les coses anaven pel meu cap un poc així, el fracàs, l'arquitectura, l'habitar, el tal, i de sobte em trobo en un projecte que jo desconeixia. No és molt conegut aquí en Espanya, però és veritat que no és totalment desconegut, o sigui que algú de vosaltres pot haver escoltat alguna cosa sobre això. Tenim un arquitecte alemany en la dècada dels anys 20 que se li ocorre el projecte de plantar una presa, un dic, en l'estret de Gibraltar i tancar el flux d'aigua que ve de l'Atlàntic a la Mediterrània, construir una mega central hidroelèctrica que en els seus càlculs donarà energia i electricitat a la península Ibèrica i a França, és a dir, a una gran part d'Europa, i com que no entra aigua de l'Atlàntic
per la pròpia temperatura, la Mediterrània anirà dessecant-se, anirà baixant el nivell, el que farà que emergisquen noves terres que podran ser conquerides per cada país que és coster, i el tio diu, estupendo, o sigui, estupendo, per què volem un Mediterrani tan gran? I comença a pensar tècnicament en el projecte i comença a sentir el pàlpit que Europa no ha tancat correctament la Primera Guerra Mundial i que s'encamina a una Segona Guerra Mundial. Aleshores el tio, que és profundament pacifista, diu, este projecte ha de servir per a la pau en Europa. És un projecte que ha d'involucrar a tots els països europeus. I si els països s'involucren en la construcció d'esta mega obra d'enginyeria, no poden entrar en guerra perquè han posat tants diners en la construcció d'això que França, Anglaterra, Alemanya, Itàlia no van a poder batallar perquè van a tindre que lluitar aleshores endavant. I en l'any 28, ara no recordo si és 28 o 29, presenta en societat el projecte i de prompt el projecte comença a guanyar, a sonar bé a la premsa. Així comença a haver articles de periòdic que parlen d'aquest projecte. El primer li diu d'una manera, després canvia el nom i ell comença a tractar de vendre-lo primer a Itàlia. Després, en el moment que Hitler puja al poder, ell comença a acostar-se als nacionalsocialistes, però no perquè ell ho siga, sinó perquè està en el poder i necessita el seu concurs, i els governs estos el miren en la cara i diuen, però tu estàs... O sigui, tu què vols, que construïm una autopista? Perquè, clar, per damunt de la presa hi havia una autopista que connectava Gibraltar, la península Ibèrica, amb Àfrica. I diuen, però tu què dius? Què vols, que vinguin en cotxe? O sigui, aquí... I després el govern de Mussolini també, mira, Mussolini no fa res d'això, però sí que és cert que l'alcalde de Gènova i l'alcalde de Venècia munten en còlera i diuen, però tu què dius? Clar, el mar Adriàtic es retirava més o menys fins a Dubrovnik. Per tant, Venècia, imagineu, quedava ja com un secà, i en Venècia diuen, però home, no, això no pot ser. I aleshores ell diu, no, teniu raó. I dissenya un mecanisme d'enginyeria per a que Venècia continue sent el que és, de forma artificial, no? I en Gènova igual també, no? O sigui, una cosa, i ell no para de conferències i conferències, se'n va als Estats Units, intenta. I l'energia que aquest home té, involucrant a molts arquitectes, molts d'ells sí que són col·laboradors directes del nazisme, involucrant-se en un dissenya la presa, altre dissenya un edifici, altre dissenya l'aeroport, això me pareixia una cosa tan al·lucinant que, no sé, vaig pensar, quina força i quina energia té un home per a poder destinar tota la seva vida ja a un projecte que és una punyetera bogeria, que qualsevol que li ho contes diu que has fumat. O sigui, quins fongs has posat en els teus macarrons o en el teu strudel, en què has fet la tarta Sage, no sé. I, no sé, al mateix temps el tipus tenia una connexió amb Hongria, perquè la seva banda era hongaresa i dic, tot això és algo. Això, diguem, formava part del tronc central de la novel·la i apareix un poc la seva història explicada al llarg de les pàgines, diguem així. És el tema de la tesi del doctorat desaparegut, llavors és una idea que va acompanyant sempre el lector. Sí, és un poc com el lector va descobrir un poc de què va la tesi d'este Carles Miquel, que a més és un alumne de Discord i la tesi se li deriva a pressupostos literaris o pressupostos humanístics i la professora li diu, no tio, tu eres un estudiant d'arquitectura i això ha de ser una cosa tècnica. I ell diu, sí, però és que això és molt interessant. I, no sé, aquesta idea me va... I després, clar, vaig estar llegint sobre el projecte. Aquí en Espanya no hi havia cap llibre que parlara d'això. Sí que hi ha articles de premsa, però no una cosa així densa. Per això he tingut que anar a altres llocs. La història la vaig trobar en Itàlia i per ahí és per on he buscat informació. Però també hi ha coses en anglès, en alemany, en francès, alguna. Sí, hi havia coses. Llavors,
el component arquitectònic, no? Sí. Doncs li acaba de donar forma a aquesta idea de la construcció, la reconstrucció del record i la construcció i la reconstrucció del futur, no? Perquè això és un projecte fallit, però després no es deixa de construir. Els personatges avancen en la seva vida, les arquitectes avancen, van fer també altres projectes. Todo el món avança, però tot el món té la impressió de que algo podria fallar en qualsevol moment. No? Carles Miquel està fent la tesi sobre l'antropa i diu, bueno, i si jo no puc acabar la tesi? Saps? Jo què sé, Teresa diu, i si jo no aconseguís realment acabar bé la meva carrera com a profe? No sé, hi ha aquesta sensació de un poc de por, no? De fer com que no passa res, però el fracàs sempre està ahí, no? Com una espècie de fantasma que tens ahí darrere i de fet que, bueno, està ahí, o sigui, no hem d'amagar això. I que acompanya sempre, no? Tots els personatges els va fent un poquet d'ombra, no? Com la idea de la nostàlgia va sempre. Sí, és una presència d'un fantasma que, bueno, que en el cas de saber viure, no? I també que si no li fas cas, si no penses en algun moment en la idea del fracàs, jo crec que és quan aleshores te pegues les grans bofetades de la vida, no? De dir, bueno, pues ja està, o sigui, ahí ho tens, si no ho volies, pues ahí està, no? I entonces, bueno, pues a mi m'agrada xafar-te un poc d'això. Doncs, bueno, jo crec que si fa no fa, això és una síntesi bastant completa o és una mena de mapa per a poder transitar per términos d'una manera més o menys fàcil i ara si voleu us obrim el torn de paraules, si voleu fer alguna pregunta o si teniu alguna curiositat que vulgueu saber o alguna qüestió relacionada amb l'obra o amb les obres anteriors, doncs pot ser ara és el moment per a fer. I si no teniu ganes, doncs no, però convidats esteu. Tothom a l'hora no. Sí. Al principi has comentat que tots els escriptors del director darrere d'una sèrie de fonts explicar-les a l'altura. Sí. Les lectures que t'han alimentat. De què no ens ha salvat la literatura? Vull dir, no sé, jo sempre he pensat, si no passa res, jo no vaig avorrir-me mai. Els que estimem la literatura sabem que això no va passar mai, no? És a dir, perquè, bueno, sí, pot ser, estàs confinada a casa, però hi ha llibres, i els llibres són 1000 vides per recórrer, no? És un toc que dir això, però és veritat que és així, no? A mi disfrutar d'eixe art me fa la vida molt més amable i molt més estimable que moltes coses, no? Aleshores, sempre que puc, vaig a la lectura. I a mi hi ha alguns escriptors que m'han interessat molt i que m'han fet poder orientar-me en un mapa per el qual jo voldria transitar o com a mínim podríem dir que he transitat fins ara. Aleshores, si situàrem, diríem, una taula desplegada, podríem fer un mapa que tinguera un triangle, no? Que ja era, per exemple, en una punta podria col·locar Sebald, d'acord? Autor alemany, amb poca obra, no va escriure molt, però fonamental per a poder entendre què passa amb la memòria i què passa amb l'oblit, no? És aquesta reflexió morosa al voltant de la memòria d'Europa i de l'oblit en Europa, no? Aquestes dues coses. Els seus personatges vaguen d'una forma, en aquest cas sí, molt melancòlica, per un passat extraviat que no coneixen i que els fa mal, no? Així que m'interessa això de Sebald, però Sebald té un punt de gravetat, un punt d'obscuritat, i aleshores això és carregant, val? Aleshores, en un altre extrem d'aquesta línia, m'ha interessat molt la forma de narrar i la lleugeresa amb la que narra Enrique Vila-Matas. Enrique Vila-Matas és un escriptor molt prolífic, al contrari que Sebald, ha tingut una vida molt més llarga, i és un tipus
d'una literatura estranyíssima que coneixeu, els seus llibres no tenen un argument clar, seria difícil parlar d'un argument o contar un llibre de Vilamatas, i en canvi a mi sempre m'han interessat perquè sembla entrar en una, no sé, com una canica que entra per un laberint que va continuant el camí i no saps on va arribar, i a mi això, aquesta forma de conduir a través de la prosa de Vilamatas m'ha paregut sempre molt interessant. Aleshores, fixa't que són dos autors que Vilamatas no té una relació amb la memòria i amb la història molt profunda, però sí té una relació amb la narració i amb la lleugeresa de la literatura que a mi me pareix que és molt interessant també. I per últim, en l'altre extrem, si volem fer un triangle, en l'altre extrem, a mi m'ha interessat la prosa de Roberto Bolaño. Roberto Bolaño és un autor, mort també ara ja, que té una obra, té algo de la narració latinoamericana, de la tradició latinoamericana, que per a mi és molt més interessant que la tradició que es fa en castellà en la península, i que connecta alguna part del món de la cultura, perquè en els seus llibres apareix d'alguna forma la cultura, amb una espècie de submón de la baixa esfera de les coses que se combina molt bé. És a dir, tenim poetes i assassins junts i aquesta combinació em resulta molt fascinant. Aleshores, si tenim això, m'han interessat molt, i després, com que tot menjar necessita la seva espècie, aleshores allí li posaria un poquet de condiment de Milan Kundera, d'acord? I de Claudio Magris. Amb aquestes coses m'apanya. Claudio Magris. Amb aquestes coses m'apanya. Ara bé, evidentment, he llegit moltíssimes altres coses que m'han interessat també i que vaig descobrint. Ara, per exemple, en aquests mesos he descobert dos autors, una autora alemanya i un autor peruà, que m'han paregut superxulos. L'autora alemanya és una dona que se diu Esther Kinsky, que fa una prosa descriptiva amb algun contacte, si vols, amb Sebald, però, no sé, d'una manera molt més poètica i molt menys històrica, si podríem dir així. Esther Kinsky està publicada en Perifèrica. I després, per exemple, m'ha interessat molt, d'este només he llegit un llibre, un escriptor peruà que es diu Gustavo Faverón, que ha publicat ara recentment un llibre que es diu Minimosca, que no he llegit, i anteriorment un altre llibre que es diu Vivir Abajo, que té aquesta virtut de Bolaño, però és més violent. I algunes de les coses que escriu este senyor estan en els meus llibres, vull dir, veig la forma de narrar, no sé què. Este l'he llegit després de publicar Términos, és a dir, no m'ha influït en absolut, però veig que m'agradarà tornar a llegir-lo i no sé, són persones que m'han interessat, alguns fa més temps i altres actualment. I de la literatura catalana? Sí. De la literatura catalana... Quin compromís, No. Mira, a mi, diríem, a mi m'ha fet lector Pere Calders. És a dir, Pere Calders va ser un descobriment, un agafar-me de la mà de la literatura catalana en els anys de formació. No, en els anys de formació. O sigui, descobrir que algú podia escriure en català de la manera en què ho feia Pere Calders, i això per a mi va ser un descobriment extraordinari, absolutament. I vaig llegir els contes i les novel·les i un punt de coses en aquell moment. I quan ell se va morir, jo estava a la universitat i ho vaig sentir profundament, aquesta mort. És com la primera volta que he vist que un autor es moria i a mi me feia mal. No sé, ara no l'he vist, ja el vaig llegir en el seu moment, però això va ser una entrada de la mà per a poder gaudir coses de la literatura catalana. I si plantegem les qüestions en l'actualitat, a mi m'agrada molt Balsauni, també tenim algunes coses en comú en l'univers en què es movem, no l'estil no, però sí algunes preocupacions al voltant de certs laberints en els quals la nostra vida està
atrapada, per dir-ho així. És molt curiós, per exemple, en la novel·la meva n'hi ha una història amb una maqueta, una reproducció. I això està també en el llibre de Vallsauli. Sí, en el cavall. Saps? Vull dir, aquestes coses, per exemple, que tu estàs llegint, o sigui, tu escrius una cosa i un altre autor escriu la mateixa cosa. Un altre punt de vista, el que vulguis, però això, saps? És bonic i deixa una impressió forta en mi com a escriptor. Això m'ha passat en aquest escriptor peruà que us comentava. I després, a nivell temàtic, potser a nivell estilístic tampoc ens pareixem, però a nivell temàtic a mi m'agrada molt les coses que fa Francesc Serès. Francesc Serès me pareix un autor que també està en la mateixa òrbita de les coses que a mi m'interessen i jo disfruto també de llegir-lo. Per exemple, La pell de la frontera és un llibre extraordinari en el que ell sí que ha sabut vindre a lo local, és a dir, parlar de Saint-Lí, que és el seu poble, i al mateix temps fer-ho amb aquest llenguatge universal. Això me pareix extraordinari. I també, per exemple, l'últim llibre que ha publicat, El món interior, és un llibre de memòria d'ell, però una cosa molt peculiar al voltant de la idea d'Europa. En el seu cas, ell viu a Berlín, ara viu a Àustria, o sigui, ho té millor que jo, que fa el recorregut València-Benissama. El pont d'aeri València-Benissama és el món actual, mentre que Francesc Serès fa el pont d'aeri entre Berlín i Graz. O sigui, té avantatge sobre mi. Al final allà també és local. Ja, és local, però ell té una dona russa. Això és igualable, no sé. En fi, o sigui, aquests autors, per exemple, són autors actuals, Vallsauli i Francesc Serès, que trobo com a germans de la literatura, d'alguna manera. Sí. I el paper que apareix en la novel·la de Robert Musil, en la seva novel·la, que l'utilitzes molt en la primera part, en aquesta equació? Segurament no és un autor que a mi m'hagi influït tant. He disfrutat molt la lectura d'alguns dels seus llibres, però, per exemple, el llibre que jo parlo tot el temps, que és L'home sense qualitats. Fixeu-vos, una novel·la inacabada, que té 1.500 pàgines. Això, a mi m'ha costat arribar ahí. És un llibre que sempre he volgut llegir, però que sempre me feia molta por. I aleshores, finalment un dia, no fa tants anys, vaig encarar la lectura d'això. Em sembla un llibre extraordinari, realment. És a dir, és un llibre que té una forma de deixar caure les coses. Com es pot arribar a aquest sentit de l'humor parlant del no-res? És a dir, l'acció del llibre és simpaticíssima. Per si no la coneixeu, hi ha el 70 aniversari de l'emperador Francesc Josep, l'emperador austro-hongarès, i aleshores al 70 aniversari de l'emperador, de la monarquia, del seu regnat, no del regnat, se vol celebrar un acte extraordinari de l'imperi. I ja està. Ahí comencen a pegar-li voltes, a veure què organitzen. I no s'aclareixen. És a dir, tot el que fan és pegar-li voltes al no-res. A pegar-li voltes i voltes i voltes i voltes a una acció que no arriba mai. I que ells anomenen l'acció paral·lela. I, bueno, no sé, i com es pot sostindre, Joan, una acció durant 1.500 pàgines al voltant del no-res? Hosti, a mi me fascinava. I com un lector pot continuar llegint? O sigui, jo anava per la pàgina 630 i jo, que a mi m'agrada llegir novel·les més curtes, dia, i continue. Però dius, però què ha passat fins aquí? No, res. O sigui, anem a la casa de no sé qui, allí està la condesa de tal, que no sé quantos, però l'univers és la decadència que mostra la decadència austrohúngara, que és després la decadència d'Europa en definitiva, és una cosa molt particular. I l'humor que se deixa caure en la novel·la, a mi això m'agrada molt. I era un enginyer, no? A mi sempre m'han interessat un poc aquestes personalitats que no venen del món de la literatura, saps? O sigui, que no són, per exemple, humanistes. I estan molt allunyats d'això, són enginyers, arquitectes, això me fa gràcia, veure com aquesta funció. Molt bé, doncs si no voleu fer cap més intervenció, tu vols afegir alguna cosa més?
No, diria que no. Diria que, no sé, ja us he atormentat un poc amb les coses, però veieu que jo no soc una persona inaccessible. És a dir, que si voleu preguntar alguna cosa o teniu alguna última curiositat, doncs amb gust la comentem, i si no, doncs ha estat un plaer també estar entre vosaltres i diguem, m'alegra molt que això funcioni, que les activitats que tenen constància en els pobles tenen aquest resultat. Trobo en totes les activitats humanes i molt especialment en les que tenen que veure amb la cultura. No pot ser el derrotisme amb el qual alguns s'enfronten a les qüestions culturals. A l'hora de muntar un cinclub, a l'hora de muntar un club de lectura, a l'hora de muntar una seguida de tertúlies literàries, el que siga, tot requereix constància. Jo veig aquí quartes jornades literàries i sé que abans d'això heu fet més coses, i és així. És, per exemple, molt simpàtic veure què passa en Muro del Coll, on van començar una setmana de les lletres i, clar, els escriptors, jo he estat allà moltes vegades, i els escriptors de no sé quin puesto d'Espanya arriben allí a un poble de 7.000 habitants i diuen, a veure, i se troben allí 80 persones i diuen, què passa aquí? I l'únic que passa és la constància, i aquesta constància ens ha de donar el mirar el futur amb optimisme, i amb això acaba.